Benvinguts, iniciem una nova aventura al Connecta Lleida Pirineus amb un tema que no ens agradaria que hagués passat, com són les gelades d'aquest cap de setmana. Parlarem d'aquí a un moment. Pobles que ja no existeixen, en visitarem un a Menjofre i des d'Acuda'm coneixerem un nou projecte que acaben d'engegar. Comencem. Segona nit consecutiva de gelades a les comarques de Ponent, que ha comportat greus danys en arbres, sobretot de fruita dolça. Avui, al Connecta Lleida Pirineus, hem vingut fins aquí, fins a Aitona, per parlar amb un dels pagesos afectats. Avui, al Connecta Lleida Pirineus, visitem els vivers d'oliveres de l'Acuda'm, on l'entitat ha engegat un nou projecte adreçat a les persones amb diagnòstic de salut mental. Aquestes cases que tenim just aquí darrere nostre són al poble de la Clua i van quedar aturades en el temps ara fa poc més de 20 anys quan es va construir el pantà de Rialp. Moltes d'elles van ser expropiades i ara les que estaven en ruïnes es tiraran a terra. Però també n'hi ha que segueixen dempeus i hi ha gent que ja ha continuat vivint. Avui parlarem amb un dels veïns que ens explicarà com ha continuat la vida aquí i també sabrem els projectes de futur que es volen fer en aquest espai un cop s'hagin demolit bona part d'aquestes cases. La caiguda de les temperatures dels darrers dies ha afectat greument a tota la zona frutícola de Lleida. Els agricultors temen danys molt importants en els arbres de fruita d'os, com el préssec, la nectarina i l'albercoc. També l'ametlla està afectada. Les pèrdues encara són incalculables. Els pagesos donen per perduda bona part de la collita i nosaltres ens hem desplaçat a una de les finques on han patit aquestes gelades per poder veure quina ha estat la seva afectació. Judit, bona tarda. Un programa com el nostre, que sempre ens agrada portar bones notícies, avui, malauradament, parlem de tot el que ha patit la pagesia durant el cap de setmana. Hola, bona tarda. Doncs, com deies tu, avui hem de portar males notícies i és que aquesta segona nit consecutiva de gelades, la veritat és que ha portat una mala situació als pagesos d'aquí, de tota la zona de Lleida, sobretot aquells pagesos que tenen fruitadors, que tenen préssecs, que tenen nectarines, que s'han vist doncs, que gran part de la seva finca doncs, patirà una gran afectació. No? Ens trobem amb el Jordi, que és l'amo de la finca d'aquí on estem ara, d'Aitona. Com ho estem patint? Bé, amb molt nerviosisme i també una mica d'incredulitat, no? Perquè sembla increïble que amb un parell de nits de fred ens trobem de que les produccions estiguin minvant, no? I ens trobem de que una hectàrea de préssec ens podria donar 30.000 quilos. Estem parlant de que vora a hores d'ara, amb aquesta finca que estem, ens trobem que el 50% de producció se'ns n'ha anat a terra, en orris. A part de ser l'amo d'aquesta finca, també és el coordinador del sector de la fruita dolça, de Saja. A nivell general, quina afectació es preveu que es tindrà? Bé, a dia d'avui, a primera hora del matí, estem parlant de que la gelada ha afectat a un gran radi, no? Han tingut una gelada extensa i estem parlant de que, així fent quatre números, que un 30% de la producció fàcilment minvaria. Ara, a hores d'ara, hem d'esperar els propers dies, les properes hores, que és quan es va veient realment el mal i els quallats i les llavors i els pinyons que es van eixuant, i hem de veure fins on s'incrementarà aquest 30% que comptabilitzem a hores d'ara, que pot ser que esperem que no, però podria ser que arribés als 50, 60 i esperem que no passi d'aquí. Però realment ens trobem que les temperatures han baixat molt durant moltes hores i ens està donant una sorpresa del dany que tenim a les nostres explotacions. Clar, perquè un dels altres problemes, un altre de les males notícies, com parlàvem, és el tema de la mà d'obra, que al final potser no en farà falta tant. Vull dir, com es reduirà? Correcte, estem parlant de que un pagès mitjà amb una plantilla d'entre 10, 15 persones, 20 persones, doncs haurà de portar les tasques del dia a dia, però sí que es veurà incrementat al moment de la recollida, doncs que si fa falta, per dir un exemple, 12 persones, doncs potser amb 8 en tindrà prou. Això
multiplicant pel gruix i per totes les empreses agràries, estem parlant de que hi haurà molta menys oferta de feina i de requeriments de mà d'obra. Clar, perquè tu, Jordi, com a pagès, tens unes 30 hectàrees, si ho dic bé. Quanta mà d'obra acostumes a contractar? I aquest any, perquè la gent de casa també ho vegi, com s'ho haurà afectat això? Sí, correcte. Jo una campanya bona, estic al voltant de les 20 persones, fiquem una temporada mitja sobre el voltant d'unes 15. Aquest any, si la cosa no es va més greu i perdem més collita, jo avui en dia és difícil de fer números, però estem parlant que entre 10 o 12 persones potser tindré prou per passar la temporada. Això vol dir que redueixo la plantilla entre el 30 i el 40%. Aquesta campanya, ja alguns ja ho sabreu, ja pintava una mica malament, sobretot per la pujada de les primeres matèries. Ara, amb aquesta afectació per les gelades, m'agradaria que em diguessis com es preveu des de la pagesia aquesta campanya d'estiu. Correcte, amb la pujada de matèries primeres, combustibles, adobs i també una mica la mà d'obra, vull dir, els costos se'ns han disparat, es preveia una campanya on hi hagués uns quilos per distribuir aquests costos. Sí que quan hi ha molts quilos, normalment comercialment hi ha una mica de problemàtica en vendre-ho, si és que a tots els països, Espanya, Itàlia, França, hi ha grans produccions, doncs potser es fa una mica de barret, però està clar que ara amb la davallada de quilos pot ser que l'oferta sigui inferior que la demanda, i la lògica de mercat diria que els preus haurien d'anar cap amunt. Esperem que, ja que ens ha tocat el fred i que, sap greu dir-ho, però vull dir, hi haurà pagesos que potser ni podran arribar a collir, perquè l'afectació és molt forta, però esperem que els que són afortunats, que puguin salvaguardar la seva producció, que aquests, el preu sigui superior als costos i que almenys puguin fer les paus. La qual cosa, fer prediccions a futur amb aquest camp és una mica difícil, perquè estem parlant de que oferta, demanda, hi ha volatilitat, hi ha els costos, vull dir, hi ha factors que van variant, i es fa difícil fer una predicció, però esperem que sí, ja que hi ha menys producció, que els preus d'aquesta fruita se'n vagi cap amunt, no? I almenys serveixi per poder assumir tots els costos, no? Que se'ns han incrementat tant i tant aquests últims dies. D'acord, Jordi, doncs moltes gràcies. Doncs, tot i aquestes males prediccions, doncs hem d'intentar ser una miqueta positius, perquè sembla ser, ara com deia el Jordi, que potser pujarà una miqueta el preu de la fruita. Judit, abans d'acomiadar-nos, li podries preguntar al Jordi quina ha estat la unió entre tots els pagesos, perquè tots han anat en una, sobretot al ficar en marxa el rec amb aspersió i els fogonets que ficaven a cadascú dels arbres per baixar aquesta temperatura. Han treballat també en conjunt amb altres agricultors, amb altres pagesos? Jordi, me pregunta la Mariví si heu fet alguna unió de pagesos pel tema del sistema d'antigelades. Bueno, com a unió de pagesos com a tal, no, perquè al final tothom és particular, les empreses són privades i cadascú segueix les estratègies. La terra. Sí que des del sindicat fem una demanda a la Generalitat i a l'administració. Estem tenint problemes amb aquesta connexió i ens han quedat amb ganes de saber aquesta germana ara sí. Deixem-ho, perquè no tenim molt bona cobertura des d'Aitona. Són aquestes coses que acostumen a passar. No és que no volgués contestar la pregunta, perquè ja estava predisposat a contestar-la. El que fem ara mateix nosaltres és que seguirem aquesta i d'altres notícies amb les baixades de temperatura, amb els canvis que hi ha de la climatologia i que per a casa nostra són tan importants. I anem a veure què ens diuen la Núria Sirvent, la nostra companya des de la redacció de Lleida Televisió, perquè ens farà un avanç de les notícies més destacades del dia i, evidentment, també parlarà de les glaçades que hem tingut en les darreres hores. Núria, bona tarda. Què tal, Mariví? Molt bona tarda a tots. Ponent ja suma una segona nit de gelades que agreugen encara més els danys als cultius de fruita. El sector no recorda una gelada tan forta des del 1991 i en fruita de pinyol les pèrdues podrien ser del 90 i el 100%. També els ametllers de zones com la de Maials s'han vist molt afectats i la majoria no estan ni assegurats. En parlarem a Notícies Lleida d'aquest dilluns 4 d'abril, que també destaca les dues consultes que farà el govern sobre els Jocs d'hivern 2030. Ara
del Pirineu i Aran es preguntarà si s'ha de presentar candidatura i a les comarques del Berguedà, el Solsonès i el Ripollès la pregunta serà si s'han d'involucrar en el projecte, és a dir, tenir activitats esportives prèvies i complementàries. A més, escoltarem la reacció de la plataforma Stop Jocs Olímpics. Aquestes i altres informacions a partir de 8:45 del vespre. Gràcies, Núria. La CUDAM, entitat social del Pla d'Urgell, ha constatat en els darrers anys un augment de sol·licituds de feina per part de persones amb diagnòstic de salut mental. Davant d'això, l'entitat té en marxa un projecte per donar resposta a aquesta demanda i facilitar el seu accés al món laboral. I l'Ignasi, ara mateix, ens podrà explicar una miqueteta aquesta iniciativa, perquè, Ignasi, s'està... Ara sí, Ignasi, s'està consolidant, no és així? Hola, bona tarda. Doncs sí, es tracta de... De fet, hem de dir que neix com una prova pilot el 2019 i és en els darrers anys que s'acaba de consolidar com a projecte, i per explicar-nos una mica millor tot aquest procés ens acompanya l'Esther. Bona tarda. Hola, què tal? Bona tarda. Expliqueu-nos una mica aquesta aposta, no?, que es decideix fer en els darrers anys per a tractar persones amb diagnòstic de salut mental. Sí, bé, com molt bé has dit, el projecte surt el 2019, comença amb un grup petit de 5 persones i actualment atenem o treballen amb nosaltres 8 persones, les 5 inicials i 3 més. És un projecte que surt perquè ens adonem, doncs, que la realitat està demanant altre tipus de respostes, perquè cada vegada, doncs, els demandants de feina són persones o deixen de ser persones amb diagnòstic o amb certificat de discapacitat intel·lectual, i el diagnòstic és de salut mental, i ens hem d'actualitzar, hem de donar resposta a la demanda que hi ha. Comença sent un projecte pilot, com també has dit, i actualment ja és un projecte que està inserit a l'entitat. Ens va costar una mica que s'arribés a entendre que aquesta era la resposta que havíem de començar a plantejar-nos, però la veritat és que actualment podem considerar que, amb les dificultats que té qualsevol projecte, però estem bastant inserits. Cal dir que és un projecte que surt amb 3 eixos, amb 3 objectius: un objectiu evidentment laboral, un més que seria l'ocupacional, un més terapèutic i un més d'ocio. La realitat és que el d'oci s'ha quedat aturat pel tema de la pandèmia. Però estem contents perquè l'important és que les persones que hi treballen són persones que, pel criteri d'accés que és arribar a través de la derivació del CESMA, doncs són persones que estan en un bon moment personal i poden desenvolupar una feina, són persones que tenen vincle amb la psiquiatra del CESMA, que tenen una bona adherència a la medicació i, a més, entren en un moment que l'entitat té ocupació, té feina, perquè es tracta d'un projecte real. No es tracta de crear expectatives, sinó de que les persones vegin que la feina que estan fent és una feina que té sortida al mercat laboral. Per tant, és real. Per tant, no sé si també la finalitat serà que es pugui fer el salt a una empresa ordinària. Aquest és l'objectiu dels CETs. O sigui, els CETs comencen com a trampolins perquè les persones que durant molt de temps no han treballat o no han treballat mai, puguin adquirir les habilitats suficients per poder després posar-les en pràctica a el que seria una empresa ordinària, entre cometes, no? Perquè nosaltres ja fem, de la nostra empresa ja en fem una empresa ordinària també. Tenim clients, treballem per a grans superfícies. Per tant, entenc que, bueno, que potser també ho estem fent en certa mesura. Ara, això sí, si les persones... Un cop tenen introjectades aquestes habilitats, els hi surt una feina al mercat de treball ordinari, doncs és fantàstic, perquè tothom ha d'aspirar sempre a millorar la seva situació. Per tant, si això es viu com una millora, s'ha d'acompanyar, evidentment. Sí, sí. I cal destacar que de les persones que van començar en aquest projecte, la majoria o quasi totes, potser, s'han mantingut encara avui. Totes es mantenen avui. Sí, sí. Nosaltres sempre diem que, en principi, mentre la persona es mantingui, doncs, vinculada als serveis sanitaris, tingui bona adherència a la medicació i funcioni, nosaltres, és el nostre objectiu, donar resposta.
Cal dir que és un projecte molt acompanyat, és un projecte que surt d'una persona concreta que en aquests moments ja no hi és, que és la nostra cap, la Rosa Morera, que va lluitar molt doncs, perquè això es tirés endavant. Es va recolzar amb l'equip de psicòlegs de l'entitat, es va veure clar que havíem d'estar connectats amb el CESMA per poder garantir que les persones que arriben és en aquell moment que han d'arribar, perquè estan compensades, perquè són persones que el treball els hi pot donar una empenteta que després la meva companya ja us explicarà, la Montse, i llavors també hi ha un equip dintre de lo que seria el CET, hi ha pues, el psicòleg del CET, hi ha la treballadora social i coordinats amb els psicòlegs de l'entitat i la psiquiatra del CESMA. Doncs moltes gràcies, Esther, per explicar-nos aquest procés, per aquesta aposta, no?, per la salut mental. Un plaer i endavant. Jo penso que és un repte no només nostre, sinó de la societat en general, perquè ens pot passar a qualsevol i tots necessitem oportunitats. Gràcies. A vosaltres. I una de les persones que forma part d'aquest projecte ens acompanya també avui, és la Montse. Bona tarda. Hola, bones tardes. Primer, Montse, primer de tot explica'ns una mica com arribes tu a la CUDAM. Bueno, pues jo arribo perquè estic amb una psiquiatra del CAP de Mollerussa, que és la Emma Buch, i és la que em diu que si estaria disposada a treballar a la CUDAM. I llavors ella d'alguna manera es posa en contacte amb l'Esther Temprano i amb l'Eduard, i llavors me truquen, me fan la trucada i llavors ja tot va seguit. Què t'ha portat formar part d'aquest projecte a nivell personal o emocional? Pues m'ha portat molta estabilitat emocional perquè estàs activa, perquè et trobes bé, perquè tens un motiu per aixecar-te i ja saps que vas a treballar, que vas a desempenyar una feina. Llavors és molt important perquè també econòmicament aportes molt a la família i llavors pots fer front a les despeses econòmiques derivades de la convivència. I després també és molt important perquè pots tindre una altra oportunitat per tornar a treballar. Per tant, has trobat aquest equilibri, no? Potser a nivell familiar, que necessitàveu? Sí, sí, sí. És molt important tenir un equilibri emocional, que llavors també es traslada a la canalla que tens, que llavors sembla que tot vagi rodat i vagi bé. I ja per últim et volia preguntar que una de les tasques que realitzes es fa aquí al Viver, no?, que és un espai de treball tranquil, i què és concretament el que feu? Bueno, pues fent diferents coses. Quan jo vaig entrar aquí als Vivers, el primer que feien era trasplantar les plantes d'un lloc a un altre. Després van fer tutoratge, que és les plantes, posar-les per mesures i encintar-les i evitar que la planta se n'és cap al costat. I després ara el que estem fent és treure el brot perquè la planta pugui créixer com ha de créixer. Doncs moltíssimes gràcies, Montse, per explicar-nos la teva experiència. Moltes gràcies a vosaltres. I nosaltres ens acomiadem esperant explicar nous projectes que també apostin per millorar la salut mental de les persones. Gràcies, Ignasi. Avui us proposem anar al teatre. Serà el divendres, dia 8 d'abril, a les 9 del vespre, per gaudir de l'espectacle Aquelarre, a càrrec de Feliuets, que retornen al cabaret més genuí al Teatre Municipal de Balaguer. Si ara viatgessin un segle enrere, segurament tots ens costaria reconèixer algun dels paisatges propers dels rius que transporten els nostres territoris, i és la construcció d'embassaments al llarg del segle XX que va modificar completament zones properes a rius com el Segre o el Noguera Pallaresa o el Ribagorçana. Però no només va canviar el paisatge, sinó també la vida de les persones que vivien a les poblacions properes als pantans, que en molts casos es van veure forçades a marxar. És el que va passar al poble de la Clua, al costat del pantà de Rialp. Fa unes setmanes es van iniciar els treballs per enderrocar algunes cases que encara hi queden, però no totes. Anem ara mateix fins allà perquè ens ho expliquin l'Eva i en Jofre, i sobretot quina és la situació i aquestes cases que es poden veure. Jofre, primer de tot, quina temperatura teniu? Perquè et veig una mica amb el nas vermell.
Encara, Mariví, encara aguanta, passa una mica l'aire aquí, però estem bé, estem bé. La veritat és que sí, a més amb aquestes vistes del pantà de Rialb, que és una mica el que va ocasionar tota la transformació en aquest poble, el poble de la Clua, on ens trobem ara una mica al seu carrer d'entrada, i ens acompanyen aquí amb nosaltres un dels veïns que segueix vivint aquí al poble, ens explicarà com és això, i també l'alcaldessa de Bassella, la Cristina. Hola, bona tarda als dos. Hola, bona tarda. Bona tarda. Primer tot, Josep Maria, expliqueu-vos, clar, al poble hi ha cases que segueixen dempeus i segueix vivint gent. Això com va ser en el seu moment? Bueno, és el qui va prendre la decisió al moment de les expropiacions de expropiar o quedar-se-les. Aquest és el motiu. Era una decisió voluntària dels veïns i en el vostre cas va decidir quedar-vos. Sí, en el cas d'aquest poble va ser una decisió dels veïns perquè el poble queda totalment fora de l'aigua. Clar, perquè de fet podem veure aquí el pantà i l'aigua més o menys, clar, fins on arriba en el seu màxim nivell? Doncs pues quasi fins aquí, a tot el que és marrón, pràcticament tocant aquí baix amb aquests magatzems. Clar, que això també eren terres de conreu de molts veïns o que eren terres fèrtils. Bueno, és del que vivia la gent. Bueno, i el que no es veu, perquè tot a baix el que és aigua, pràcticament és tot terra, cap a l'altre costat, aquí, la gent vivia del que treia de la terra. Clar, i la imatge també va ser, en el teu cas que ho vas viure, això, com ens hem d'imaginar quan el pantà encara estava a les passaroles? Bueno, ara pot semblar molt maco, i és maco, però sobretot quan el pantà està ple, que no es veu tot aquest marrón, però amb el seu estat natural d'abans era fantàstic, perquè és un riu, el Segre, ja el coneixem molta gent, hi havia molts arbres, escaldalós, i bueno, aquí hi havia una fresca a baix i una imatge molt, molt bona. Mm-hmm. Doncs, si us sembla, anem avançant, també pujant cap als carrers del poble. I per què vau fer aquesta aposta de dir, mira, ens quedem encara que una mica molta gent se'n vagi? Bueno, a veure, nosaltres perquè ens agradava, ens agrada estar aquí i valorar una mica la feina dels nostres antepassats, el que havien tingut que lluitar per poder tindre una casa aquí. I després, jo crec que no és aquest el motiu nostre, però sí, perquè el motiu és aquest que t'he dit. Però, clar, és l'únic poble que quedava fora de l'embassament de Rialb, excepte Altès i Ogern, que bueno, ja tenen l'aigua una mica més lluny, però nosaltres la tenim molt a prop. Clar, perquè sí que hi ha pobles que la gent no va tenir més alternativa, no? En el cas d'això, també Tiurana, altres pobles de l'entorn, i també la gent va haver un rebuig, no?, en el moment de la construcció del pantà. Sí, clar, evidentment, o sigui, va haver molta protesta, perquè des de Tiurana, Castellnou, Bassella, Aguilar, ja no sé si em descuido algun, però hi masies disperses que hi havia, i inclusiu també la població de Pons, doncs clar, no estava massa tranquil·la amb tota la construcció de l'embassament. Clar, Josep Maria, ara mateix, quanta gent hi ha que hi fa vida aquí habitualment, i quants hi havia en el seu moment, en comparació? A veure, ara si ens reunim tots, doncs 15 o així, i quan el poble estava, que hi havia totes les cases habitades, doncs unes 50 persones. Clar, Déu-n'hi-do, un canvi ben bé un terç, més d'un terç. I clar, ara, Cristina, s'han iniciat aquestes obres de demolició de cases que estaven en ruïnes i que ja estaven expropiades. Per què era necessària una actuació d'aquest tipus? Bueno, la història de la Clua doncs, ha passat al cap de més de 20 anys, no?, de les expropiacions i de la construcció de l'embassament. És una història, a vegades ho explico, és una història per fascicles. És una història que va començar fa molts anys amb unes expropiacions, com ha dit el Josep Maria, no?, d'un poble, la gran majoria de les cases del poble, no?, i que doncs, han anat evolucionant, no?, diferents propostes de rehabilitació, però que no s'havien acabat de materialitzar. Un temps perdut, un temps valuós, i acabem amb més de 20 anys amb unes cases en un estat deplorable, amb un perill imminent de caiguda de moltes d'elles, i que és a dir, no hi havia un ventall de possibles solucions i sortides per aquest poble, sinó que l'única solució era enderrocar tot allò que suposava un perill pels veïns que continuen vivint al poble, i també doncs,
obrir una porta a una expectativa de futur del poble, no? Ara ho comentarem des d'una mica més avall, que ho veurem, i també, clar, des d'aquí ara tenim aquesta visió perquè ha estat precisament havent-hi aquestes obres de demolició i no ens podem acostar més, però clar, la imatge que ara estem veient, ens hem d'imaginar que aquí hi havia aquestes cases fa unes poques setmanes, no? Sí, molt poques setmanes. Costa habituar-te, i la veritat és que és una pena veure-ho d'aquesta manera. Acostumats a veure sense l'embassament, no? Però, bueno, suposo que ens farem a la idea, no? Mm-hmm. Clar, i també és això, aquests 20 anys, no?, que heu passat aquí, al final també us havíeu acostumat a una visió que ara canviarà, però sí. També pensant en el futur, no?, també. Sí, sí, evidentment que canviarà. El que passa, com ha dit la Cristina, era molt necessari el tema de tirar aquestes cases, bueno, fer neteja de tot això, és perquè ara era un perill total, això. Clar, ara, de fet, després de la demolició d'aquestes cases, quina és la previsió de què es vol fer amb aquest espai, una mica perquè també si segueixi ben activitat i la gent el conegui? Bueno, el futur més imminent és un cop de tota aquesta zona de les antigues cases que hi havia i que estaven en aquest mal estat, doncs acabar d'estabilitzar la zona, i ja l'Ajuntament, doncs, en previsió, el que havíem fet és demanar un ajut a la Generalitat, dels ajuts del PUOSC, que serà, doncs, per fer una plaça mirador en el que quedi d'aquesta part del poble, no? Per dignificar-ho i també per seguretat, perquè, com es podeu veure, doncs és lògic que alguna cosa aquí hem de fer, no podem deixar el poble d'aquesta manera, no? I obrir, doncs, aquesta altra part del poble, i que aquí hi havia cases, doncs, bueno, ara tindrem una altra perspectiva, un altre paisatge, però que l'hem d'integrar dins d'aquest poble, no? I també, clar, aquestes cases també tenien una part de patrimoni, no?, que també la idea és mantenir-lo en el que es pugui. O no? Això potser la millor, la Cristina. Sí. No, l'idea és que aquesta plaça incorpori elements d'aquestes cases patrimonials de la Clua. Josep Maria ho diu moltes vegades, no? Estava cansat de quan era petit, doncs, donar voltes per dins, que hi havia racons i raconets. Algun raconet, Josep Maria, que digués, ostres, mira, allà hi passava sovint. Bueno, aquesta casa d'aquí mateix que hi havia Cal Solanes, no? Perquè hi havia molta relació, clar, de casa meva aquí, doncs, bueno, contínuament d'aquí cap allà, o Cal Puig o el que sigui, no? Però si són aquests dies quan les han tirat a terra, dol. I per tant integrar-los una mica en aquesta nova plaça mirador que es tindríem una mica aquí davant. Integrar-los i fer-los un reconeixement, és a dir, perdem una part del poble però la volem continuar recordant. Segurament que tots els veïns que es van quedar volen continuar recordant, i els veïns que van marxar segurament que quan tornin aquí veuran un altre poble, però, bueno, d'alguna manera recordar, doncs, les seves cases i recordar-los amb ells mateixos. I també l'Enderroc, doncs, ens ha donat petites sorpreses, no? Com deia Cal Solanes, el Josep Maria, que se la coneixia també, doncs no se la coneixia també, perquè ha sortit un forn i els propis expropietaris se la coneixien també, no? O, no sé, doncs hi ha aquí l'antiga cisterna també d'aquesta casa de Cal Solanes. Aquesta perquè és la que tenim més a prop, no? Doncs perquè això no pot ser un mirador més elevat, un sobreelevat de la plaça que volem fer, no? Això ho veurem properament, o espereu que sí? Ho veureu properament perquè hem d'executar l'obra abans d'acabar l'any, o sigui que nosaltres també tenim ganes que s'acabi l'Enderroc per poder ja fer l'obra, i potser tenim més ganes de veure l'obra del futur que no pas veure tota aquesta part que estem perdent, que sap molt greu també. Mm-hmm. Molt bé, doncs res, gràcies als dos per donar-nos aquestes dues visions una mica d'aquest espai, la visió de futur que també s'espera que puguem veure tots aquí properament, i ja ho veiem, com comentaven, un capítol més en la història d'aquest poble, un capítol potser trist per aquest enderrocament que estem veient, però que alhora també és una nova porta de cara a construir-hi més coses. També és una mirada al futur. Gràcies, Jofre. Fins demà. Dissabte, dia 16, a les 9 del vespre, nits de lluna plena al claustre. El grup Leuseta, la Núria García i en Joan Baró, ens faran gaudir d'una nit inoblidable. I amb ells posem el punt final avui al Connecta Lleida Pirineus. Fins demà.
cridat a...